Avui compareixem davant de vosaltres per tal de presentar una campanya que anem a fer de conscienciació sobre el finançament autonòmic, que s'anomenarà Per una vida digna, un finançament just. Però abans que la meva companya passi a explicar-vos de manera més exhaustiva el contingut de la campanya, sí que m'agradaria fer una xicoteta contextualització de la situació. Fins el 24 de maig, dia de les eleccions autonòmiques valencianes, la Generalitat Valenciana tenia dos problemes fonamentals que nosaltres creiem que impedien de millorar els serveis públics al País Valencià. En primer lloc, un greu problema d'ingressos ocasionat per l'infrafinançament per part de l'estat espanyol i, en segon lloc, un greu problema de balafiament i de relació amb casos de corrupció, amb els grans esdeveniments, sovint improductius, que no permetien invertir els diners prioritzant-los en allò que realment creiem nosaltres que és important, que són les persones, no? Però per sort, el 24 de maig, el poble valencià va decidir que un canvi era possible. Va parlar ben clar a les urnes i va decidir també que Compromís seria protagonista d'aquest canvi. Així doncs, i tal com s'ha confirmat les darreres setmanes, el problema del balafiament està intentant superar-se i també estem ja en el camí de la millora dels serveis públics, tal com s'ha confirmat amb les recents notícies tant de la Conselleria d'Educació amb el pla de gratuïtat dels llibres de text, com per part de la Conselleria de Sanitat amb el retorn de la sanitat universal i també amb el pagament de les ajudes que restaven per pagar de la dependència. Des de la coalició valencianista han volgut fer palesa la urgència d'aquesta necessitat, si bé el nou Consell de la Generalitat ha iniciat el camí cap a la millora dels serveis públics. L'actual finançament que reben de l'Estat sols permet els pagaments del 85% de la sanitat i l'educació. Es tracta d'una campanya per a conscienciar a la població de la comarca de l'efecte que té l'infrafinançament ací a la nostra terra. Es tracta d'una campanya de conscienciació que tindrà lloc a les xarxes socials, és a dir, a través dels nostres perfils de Facebook i Twitter, de la Vall d'Albaida i de tots els col·lectius locals que tenim. Anirem difonent setmanalment infografies amb dades sobre el finançament. Les dades es referiran a 6 àrees concretes: sanitat, educació, polítiques socials, transport, promoció econòmica i agricultura. Com ha dit Nico, l'informe en el qual ens basem per emetre aquestes dades l'ha elaborat el nostre company Joan Sanchis, en què ha fet una estimació de com afecta l'infrafinançament ací a la Vall d'Albaida. I breument, perquè entengueu la dimensió del problema i per què hem decidit llançar aquesta campanya, vos diré que la diferència de finançament respecte a la resta de comunitats de l'Estat, en el País Valencià és de 220 euros per càpita i en la Vall d'Albaida això suposa deixar d'ingressar 20 milions d'euros cada any. Després, la diferència de despesa pública, és a dir, d'inversions, al País Valencià suposa 1.318 euros per habitant i en el cas de la Vall d'Albaida això suposa 51 milions d'euros. Creiem que són unes xifres bastant cridaneres i que justifiquen la nostra campanya.